lliures, serà lliures, vull dir, no hi ha cap... Carme Mallorca, regidora de Promoció Econòmica, va presentar el reglament del Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, el qual va quedar aprovat en ple. Seguidament, la candidatura d'Unitat Popular va presentar la moció per la dignificació del Consorci per la Normalització Lingüística, atenent a la importància d'aquest servei. La proposta va ser denegada amb els vots a favor de la CUP i Esquerra Republicana, l'abstenció del Partit Popular i Convergència i els vots en contra del Partit Socialista. Marta Cordomí va seguir amb les seves intervencions per presentar la moció a la qual s'adherien Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya Verds per l'eliminació de la tecnologia nuclear i el foment de les energies renovables. Amb la mateixa sort que la primera moció presentada va ser denegada per 4 vots a favor, 4 abstencions i 7 vots en contra. La moció presentada també per la CUP, que va tenir més recolzament de la resta de partits polítics, va ser la dedicada al quart cinturó. Només Alfredo Prenyanosa, del Partit Popular, no va donar el seu vot a favor. La quarta i última moció presentada, que sí va ser aprovada, anava en contra de l'eventual declaració de municipi turístic en favor de la Roca del Vallès. Comença la CUP.